I continuem parlant de la cultura, i en aquest cas de la cultura que ens ha donat històricament la nostra llengua, de les bases assentades a la ciutat de Castelló, amb aquestes normes lingüístiques de les normes de Castelló, conegudes per a l'ús del valencià per a tots vostès, i com no, tenim que donar la benvinguda a Maria Nebot. Ella és la presidenta de l'Associació Castelló per la Llengua. Maria, molt bon dia i gràcies per estar ací. Bon dia i moltes gràcies per convidar-nos. Bueno, l'última vegada que ens vam veure, Maria, va ser just abans de l'inici pràcticament de la pandèmia, en un any complicat perquè, bueno, no vau poder celebrar amb tota la intensitat que se volia aquest aniversari el mes de desembre de les normes de Castelló per, bueno, desacords, podríem dir en aquell moment, entre, no sé, no sabem bé com va quedar, si l'equip de govern, les institucions, no ocupació de la via pública per la quantitat de gent que movíeu, però clar, la pandèmia ens ha portat aquest aïllament social als carrers quan la vostra associació, esta commemoració de les normes de Castelló, portava endavant uns fets, uns moviments als carrers molt importants. Com esteu? Abans de parlar del que serà ja, perquè n'hi ha confirmat un acte a l'Alcora el 2 d'octubre, que el contarem i el detallarem a continuació, però com heu viscut este any i mig llarg que portem de pandèmia des de l'associació amb aquesta impossibilitat de treball que feu molt de carrer? Ens va obligar a replantejar els actes. Vam considerar que no havíem de deixar de commemorar les normes de Castelló, aleshores l'any passat sí que vam fer celebracions, però vam considerar que, malgrat el que es poguera o no en cada moment, que tampoc volíem fer actes multitudinaris, aleshores vam optar per l'opció de dispersar els actes tant en temps com en espai i reduir l'aforament a 100 persones. Aleshores vam fer 4 actes, vam començar el 26 de setembre de 2020 al Grau de Castelló amb un vermut literari de Martí Domínguez i una actuació musical del grup Tenda, més una actuació de cultura popular del grup Botafocs, però només amb els tambors, perquè tampoc es podien fer focs a l'aire lliure, amb distància, reduït a 99 persones i amb tot el protocol Covid i el que això implica organitzativament. Després d'això vam continuar el 3 d'octubre a Vila-real, vam anar a Vila-real i vam aprofitar per commemorar també uns premis que fan allà, que són els Premis Mats, que són uns premis literaris. Se va fer l'entrega de premis, per tant, ahir també vam tindre la part cultural. La part de cultura popular la vam tindre amb els gegants, amb la colla gegantera de Vila-real, que ens va treure els seus gegants i ens va oferir uns balls, i després vam tindre una actuació musical del grup Viena. Òbviament, en tots aquests actes també vam llegir el manifest i vam fer les reivindicacions de cada any respecte als drets lingüístics dels valencians. I després teníem 2 actes més programats a Castelló, també en via pública i a l'aire lliure, que per qüestions de noves normatives, tant de la Generalitat com del propi municipi, se'ns va denegar la via pública i vam trobar la solució d'una banda amb el govern municipal de poder fer un d'ells al Teatre del Raval i l'altre el vam fer en una entitat privada que era a la Bohèmia, i allí vam tindre, en el Raval vam tindre també un vermut literari amb Anna Moner i l'actuació musical de Novembre Elèctric, que és un grup així més indie valencià, que també és un altre estil de música, també ens agrada anar variant una mica. I ja l'últim, que era el 12 de desembre, va vindre La Fúmiga, que és un dels grups que més reconegut a nivell de comunitat. Exacte. La llàstima va ser que teníem els actes plantejats a diferents barris de Castelló per apropar les normes a la ciutadania. En vista que no podíem ajuntar a tota la ciutadania, ens anàvem nosaltres a buscar la gent a diversos llocs. Però bé, vam poder celebrar els actes en les condicions que se podia, simplement, però en una mínima alegria de continuar mantenint viva la llengua.
amb aquesta intenció enceteu, per dir-ho així, en la temporada, a l'octubre, hi ha una primera trobada el 2 d'octubre a l'Alcora. Suposo que serà el principi encaminat al mes de desembre, que amb la previsió de les noves normatives estareu encara molt pendents i amb moltes coses, per dir-ho així, a la butxaca, amanides per a ficar-les en marxa de cara al mes de desembre, entenc, Sí, esperem les normatives que se suposa que hi a partir del 9 d'octubre. De tota manera, sí que agafada l'experiència d'anar portant les normes a tots els pobles i comarques allà on puguem, vam decidir ja encetar els actes a l'octubre. I com que de moment l'Ajuntament de l'Alcora, la veritat és que ens ha posat totes les facilitats tant econòmiques com humanes, d'infraestructures i de ha sigut un plaer treballar amb ells. Els actes centrals, de manera extraordinària, enguany se celebraran a l'Alcora. Diguem que posem tots els sous a aquella cistella i després veurem si a Castelló podem fer alguna cosa més i si no el que sí que farem és una xicoteta commemoració el dia de la signatura de les normes, el 21 de desembre, a la casa on es van signar, que com alguna gent sabrà és la Casa Matutano, que està al carrer Cavallers de Castelló. Coneguda també a la ciutat per la Casa de les Normes. Sí, o el Museu Etnològic. O el Museu Etnològic, també. Però que hi ha moltes vegades que hi ha gent que anomena la Casa de les Normes i jo sé de més d'un que no sap perquè que no tenen res a veure, o sigui, de normes estrictes se pensaven que m'ha passat. Sí, n'hi ha que informar i n'hi ha que donar a conèixer i si hem estat molt de temps equivocats, ho reconeixem. Sí, ara la paraula norma potser no sona del tot bé, no? Ja hem tingut prous normes últimament. La veritat és que sí, hi ha una miqueta massa. Companys, si podeu ficar-nos aquest cartell i repassem ràpidament les activitats que fareu el 2 d'octubre a l'Alcora, a la pista Jardí, si no m'equivoque. Correcte. Sí, el 2 d'octubre estem a la pista Jardí de l'Alcora. Muntarem un servei gratuït d'autobusos també des de Castelló, des de la plaça Maria Agustina i l'estació de trens, l'estació d'autobusos, amb dues eixides i dues tornades. A la nostra web, al blog de Castelló per la Llengua, podeu inscriure-vos per a poder acudir al concert o a la Fira d'Entitats. I bé, comencem a les 4:30, hem volgut recuperar enguany que ja es pot una mica i que ens han posat la facilitat també des del municipi, la tradicional Fira d'Entitats, que com sabeu convidem a totes les entitats que vulguin a posar paradetes informatives amb el seu merchant i de més, i l'única condició és que òbviament els materials i la informació estiguen en valencià. També al mateix lloc de la web, en inscripcions, se poden inscriure, és totalment gratuït, posem taula, cadires i de més, i a aquelles hores el que fem és unes activitats, diguem, una mica més familiars, i aleshores a les 5 tenim un contacontes amb Felip Kerbarek i també farem tallers i jocs infantils. Els tallers que venen sempre, que són l'Esplai Pentecosta i l'Escola Infantil La Lluna, que organitzaran algunes activitats, i després també tenim un taller de construcció d'instruments, de la primera guitarra de blues, que ho posa ahí en el cartell, però no sabria dir com és el nom. Diddley-bow, però... No sabia com se pronunciava, així que m'ho he estalviat per si de cas. Amb un xic d'allí del poble, Meter, que després actua amb el seu grup, que es diu Meterband. I a les 10 és quan tenim la part més festiva dels actes, això sí, asseguts, però creiem que encara no es podrà ballar, però tenim a Meterband, tenim a la Trocamba Matanuska, que també són un grup de música així balcànica, instrumental, que fan molta festa, i tenim el Diluvi, que també és un dels grups més importants de la música en valencià ara mateix. I procurarem tindre servei de barra en taula,
per a que el públic pugui estar assegut i consumint a la vegada que veu el concert. Claro, perquè és molt important, ho hem vist aquest estiu, pràcticament el FESJO, que va ser un dels primers festivals que es va fer a la província amb aquestes mesures, amb aquestes normatives, va ficar en marxa això, atendre al públic assistent amb l'aforament limitat. Teniu restriccions encara per al 2 d'octubre d'aforament? La gent té que inscriure's de manera prèvia per a poder anar a l'Alcora? No és necessari inscriure's, el que passa és que sí que hem obert un formulari d'inscripció perquè com l'entrada és gratuïta, per a assegurar que la gent que s'inscriu prèviament tindrà el lloc de plaça. També per qüestions sanitàries, si passarà alguna cosa, encara que ja no estem obligats a la traçabilitat, tindré una mínima de dades per a poder avisar a la gent. No és previsible què passa, sembla que a l'aire lliure ja no hi ha... ja s'ha vist que no hi ha tant de risc i també ara ja no hi ha l'obligació, per tant qui no vulgui inscriure's i deixar les seues dades no està obligat, qui vulgui fer-ho tindrà la plaça reservada. Molt bé, doncs amb aquestes recomanacions recordem 2 d'octubre a l'Alcora, activitat serà des de les 4:30 de la vesprada i encara hi ha temps per a que les associacions que vulguin se fiquen en contacte amb vosaltres per a donar la seva informació. Entenc que tot tipus d'entitats podran participar. Tot tipus d'entitats, sí. Habitualment venen totes les que formen part de Castelló per la Llengua, sindicats, partits polítics, entitats culturals, entitats de cultura popular i molta gent que ve tots els anys, com el grup de recerca de la memòria històrica, editorials, també ve alguna paradeta algun any de roba tradicional, és a dir que mentre tota la informació estigui en valencià, de fet esperem poder tindre també gent de l'Alcora, ja que estem allí, poder conèixer les entitats que treballen al poble i no res, nosaltres encantats de que vinguen, tenen temps i com he dit a castelloperlallengua.blogspot.com en l'apartat d'inscripcions poden fer la seva petició. Pues segur que hi ha algun taller a l'Alcora de ceràmica antiga que recuperen i treballen a mà perquè ho sé, així que els animen que potser facin una exposició d'aquest patrimoni tan gran dels castellonencs i les castellonenques. Ara després me passaràs el contacte, doncs. Incloem l'activitat. Li crideu a Samuel Falomir que ell sap que hi ha molts tallers i el treball que se fa des del Museu de la Ceràmica tan important que segur que tindran bé de gust donar, jo així ficant a la gent en una camisa d'11 vares. Me callen, no dic res més. Després el micròfon tancat, parlem, Maria. Perfecte. Però deixem de banda, què és Castelló, el moviment Castelló per la Llengua, per si encara hi ha algú que acaba d'aterrissar en el nostre territori i no sap què és Castelló per la Llengua. Castelló per la Llengua és una plataforma que treballa per la promoció de l'ús del valencià, sobretot per a commemorar la signatura de les normes de Castelló i que la vam crear en 2011 per unir esforços de tota la societat civil que hi ha a Castelló ja organitzada i que feia xicotets homenatges. I som més de 20 entitats, inclouen associacions culturals com són Acció Cultural, Escola Valenciana, l'Institut d'Estudis Catalans, la Plataforma per la Llengua, l'Institut d'Estudis Catalans, ja l'he dit. Després també tenim associacions excursionistes com són el Centre Excursionista de Castelló o el Camí, també tenim els sindicats com Comissions Obreres, l'STPB i el CPC, associacions de joves com Joves PB o Jovent Republicà i partits polítics com són PSOE, Compromís, Podem, Esquerra Unida i Esquerra Republicana. Treballs d'associacions per un motiu, per la llengua, però què van significar per a la ciutat de Castelló aquestes normes? Que diguem que van a celebrar ja el 89 aniversari, si no m'equivoque, no? Enguany és el 89 aniversari, 89 anys de que es van signar unes normatives lingüístiques així a la nostra ciutat. Sí, exacte. Les normes de Castelló és això, és un acord de representants del món
món de la cultura, d'aquells anys. Exacte. Associacions culturals també de tot el País Valencià i també representants del valencianisme polític, que el que fan és recollir les normes de Pompeu Fabra, les normes ortogràfiques de l'Institut d'Estudis Catalans de 1913 i la gramàtica també de l'Institut d'Estudis Catalans del 1918 i diguem que adopten aquesta normativa amb una sèrie de matisos o modificacions, diguem, introduint algunes formes valencianes. I la importància que té per a nosaltres és, d'una banda, que allò va ser un acord que es va signar a Castelló perquè la Societat Castellonenca de Cultura ho va promocionar i perquè també Castelló gosava d'una certa capitalitat pel que fa a la cultura i als propis intel·lectuals que hi havia a la ciutat. I també, sobretot, això, la unitat de la llengua són símbol d'unitat de la llengua i és per el que nosaltres les reivindiquem tots els anys. 10 anys ja de la creació, has dit que l'associació va néixer, o aquesta conglomeració definitiva va néixer fa 10 anys. Suposo que més endavant parlarem d'aquests actes o del que se podrà fer en aquest dia 21 de desembre, si es poguera fer algun acte més gran o amb més difusió, però per a que la gent que vos està veient, els nostres telespectadors, se puguen assabentar actes, per exemple, com aquesta flama, per exemple, vosaltres sou part encarregats d'aquesta flama de la llengua que ha anat recorrent, per exemple, que va per les escoles, aquestes iniciatives o no? Una associació que forma part de la plataforma és qui fa el Correllengua, és Acció Cultural, que fa el Correllengua, que tots els anys, al voltant del 9 d'octubre, es va per totes les escoles portant la flama de la llengua i recordant un poc la creació o fundació del Regne de València. Hi ha més flames, està la flama del Canigó també, que també hi participen diverses associacions en portar-la des del Canigó per tot el territori lingüístic i això té lloc al voltant de la celebració de Sant Joan del solstici d'estiu. Exacte. Aquestes activitats, aquesta recuperació del valencià, quines són les reivindicacions que com a associació que aglutina altres associacions teniu ara damunt la taula? Quines són les mancances lingüístiques que tenim els valencians i les valencianes? Enguany hem posat èmfasis amb aquest lema al carrer en valencià en l'ús social de la llengua i per tant el que estem fent no és com els altres anys, que simplement reivindiquem de cara a l'administració quines són les mancances, sinó que enguany intentem posar una mica l'èmfasi en la ciutadania, en que la ciutadania faci ús, és a dir, en la responsabilitat individual de cadascú o el que podem fer per a visibilitzar la llengua i també per a mantindre-la viva. I també al carrer en valencià, també d'alguna manera el que estem dient és que tornem al carrer, tornem a recuperar aquesta normalitat de la que estem parlant des de fa any i mig, en la desescalada, i a veure si realment ocupem places i carrers i mantenim ben viva la nostra llengua allà. Òbviament l'administració té una responsabilitat en la promoció de l'ús del valencià i és evident que ens calen polítiques lingüístiques més ambicioses per a que no es continuï produint una regressió en l'ús del valencià, perquè tot i que no tenim dades enquestes actuals, sí que sabem que des del 1992 s'ha produït una minoració del 50 al 30% en l'ús del valencià en les cases com a llengua habitual. Aleshores, és important que l'administració promocioni la llengua no sols en l'àmbit de la cultura, dels mitjans o de l'educació, sinó també que faci efectiu el dret dels ciutadans a usar la llengua en àmbits com la sanitat o la justícia. La veritat és que són àmbits que moltes vegades estan d'esquena a la llengua, i una reflexió que m'ha passat pel cap quan estaves dient aquesta falta, aquesta minoració d'un 30% en la vida quotidiana, possiblement moltes vegades no parlem en les nostres cases o no perquè ja no parlem, que és més trist. Clar, sí que és de veres que hi ha hagut
més augment de la capacitació, pel fet del bon treball que s'ha fet des de l'educació, tot el col·lectiu de mestres i professors que ha estat sempre lluitant per la llengua, i al final sí que és cert que n'hi ha molta més part de la població que té capacitat de parlar en valencià. El problema que tenim és l'ús social, que l'ús social no augmenta, sinó més bé al contrari. Aleshores és veure també què podem fer entre tots per a que això augmenti. Per tant, n'hi ha una part que és l'administració, n'hi ha una altra part que és la societat civil organitzada, que també som nosaltres, o les associacions que hi formen part, que el que fem habitualment és organitzar activitats oci en valencià, oci cultural, com és cinema, com és música en valencià, etc. I també ens cal crear oci on no sigui la llengua el protagonista, però sí que la llengua sigui vehicular allà dins. Com per exemple, aquest és un paper molt bo que han fet la recuperació de les moixarangues al País Valencià, on es produeix un àmbit de socialització que és única i exclusivament en valencià. Aleshores, això sí que afavoreix molt l'ús i realment, sense fer política, estan fent política lingüística perquè estan contribuint a l'ús i fent percebre el valencià amb certa normalitat, alegria i a més com a llengua d'acollida. La veritat és que sí, Maria, se'ns acaba el temps, però no volia acomiadar-te sense... Estarem molt pendents de les accions i més activitats que emprengueu del voltant d'aquest 21 de desembre, però nosaltres així tenim un col·laborador totes les setmanes i parlem dels creadors en valencià en les xarxes socials. Jo no sé si has vist i seguixes en TikTok a Pichat. Te ho recomane perquè... Per una qüestió generacional. Claro, és el que me passa a mi, però com estic en gent jove que me porta aquestes coses, te'l recomane perquè ell té un telèfon d'atenció als valencianes, a les queixes del valencià, i la setmana passada la cridada fictícia que sols veiem, parlarà d'ell, era una persona que li cridava a València per a dir-li i manifestar-li el seu rebuig perquè cada vegada menys gent al carrer parla valencià. I ella finalment li va dir, però vostè me parla en castellà. Pues a lo millor tindria que començar a parlar en valencià per a que la gent al carrer continuara parlant en valencià. Sí, és allò que diuen de dir bon dia, o el que Ferran Suay dia dels valenciano callants en comptes de valenciano parlants, que moltes vegades la gent són valenciano parlants, però per por o per vergonya fem servir el castellà en comptes de simplement dir bon dia i veure què passa. Jo t'ho puc dir sincerament, jo sols la major, és per vergonya, i penso que molta gent de la meva generació és per vergonya per aquest castellà que vam parlar en les escoles i que el valencià sols se parlava a casa, amb els nostres pares, amb els nostres abuelos, d'una manera més reservada per la intimitat. Tu mai anaves a jugar a futbol o a jugar amb els teus amics i parlaves valencià, o sigui, era més a l'àmbit privat, i això pensa que hi ha un espai generacional de gent dels 45 a dalt que vam estar, clar, mos van llevar i s'ha necessitat usar-lo públicament, i que, bueno, si no tens vergonya i te dona igual, com és el meu cas, i claves una sabatà i dius, ara, mira, i quina espardenya acabes de fer, i doncs mira... Bé, però és que el castellà tampoc el parlem bé. Ah, no. Aleshores... Mira, jo quan escolto a la gent de Madrid ficar no. Això, qualsevol cosa, totes les llengües tenen una manera de parlar formal i una manera de parlar col·loquial, i això de parlar el valencià incorrecte, el valencià és el que parles, i si realment eres un nou parlant, per aprendre una llengua el que s'ha de fer és parlar-la, i no s'aprèn si no és equivocant-se, per tant ja se millora a partir de practicar-la, així que animi a tothom a usar el valencià. Clar que sí, i a practicar sense cap vergonya, i mira, quan no sàpigues, jo me'n recordo la primera vegada que me vaig enfrontar en un llibre d'escola de xiquets a poliol. Psicosis total al grup, bueno, no hi havia grups de WhatsApp en aquell entonces, però les mares i tal al carrer, has vist que poliol, què és aquesta traducció, què és poliol? Claro, polio de tota la vida.
Maria, moltíssimes gràcies. Espero que vulguem estar un altre dia així parlant de les necessitats de la nostra llengua i donant aquest missatge de difusió i d'ús. Moltíssimes gràcies. Moltíssimes gràcies a vosaltres. Nosaltres fiquem ja el punt i final al nostre espai d'avui. Des de sempre, bueno, des de sempre no, vostès no ho saben, però jo sí, els meus companys sempre me diuen que mos passem de temps, que sempre acabem més tard, ja ho sé, però és que estem tan a gust així amb tots vostès. Com sempre, desitjar-los que demà estarem una altra vegada més així amb vostès, en directe, per a passar el matí, donar-los a conèixer l'actualitat, ficar un somriure i, com no, desitjar-los, com cada dia, que siguen, per favor, molt feliços. Fins demà.